Mira, que... estic molt disgustada amb tu, David. Però, sí. Joana, què passa ara? És que... Tu sabràs el que passa. Però si ens ho hem passat superbé, tots plegats. Sí. Tu sí que t'ho has passat bé, sí. Però... Mira la flautista. Jo, ben mirant la flautista? Sí, qui dius ara? Que no, vist, que no, que no. David, jo, que flautista, t'has però... vist. Però si estava aquí tocant, Joana... No, que... t'he vist que miraves a la flautista tot el rato. No és veritat, no és veritat. A la feria miraves tot el rato, que t'he vist. Però... Mira, no et crec, David, me'n vaig. M'he enfadat amb però, tu, no puc més, ja. Joana, no, Joana, no marxis, va, que estem al mig d'un concert. Joana, o vine aquí. Ha marxat. Ara tornarà. Segur que torni. Ara ve, tranquils. No, que... Bueno, doncs no ho sé. Espera, tinc una idea, però m'hauré d'ajudar. Potser si la cridem, tots junts, torne. Què us sabem? M'ajudeu? Provem de cridar-la tots junts? Ai, tres, un, dos, tres, Joana! Ui, que hem de cridar una mica més fort, jo crec, una mica més fort. Un altre cop, un, dos, tres, Joana! Ara... No... L'últim cop, segur que sí que ve. A la 3, 1, 2, 3! Joana! No ve. Espera, he tingut una idea genial. Potser si li toquem aquella cançó que li agrada tant, pues, així potser torna, no? Està bé, podríem tocar... Gràcies, Esteve.